El dia 24 de novembre se celebra el Dia Europeu del Bestiari Festiu, una diada que serveix per reivindicar el paper de les bèsties de foc en general i de la imatgeria festiva en particular en el marc de les festes tradicionals de molts països i regions d'Europa, entre ells Occitània, Gran Bretanya, França, Itàlia i també Malta. El 24 de novembre de l'any 1996 es va celebrar l'Assemblea Constituent de l'agrupació, fa 27 anys, i des d'aleshores s'ha treballat de forma ingent per donar visibilitat al patrimoni material del bestiari festiu i reivindicar també totes aquelles singularitats que té aquest àmbit de la cultura popular. I per tal de celebrar el dia 24, el Dia Europeu del Bestiari Festiu, l'agrupació farà una jornada de portes obertes perquè tothom qui ho desitgi la pugui visitar i conèixer de primera mà, d'una banda, el drac de l'agrupació i de l'altra, la fura de la vegueria Penedès. I com a novetat, podrà utilitzar també aquestes ulleres de realitat virtual, de realitat augmentada, perquè es pugui desplaçar amb una experiència immersiva en alguna plaça per veure una cercavila de foc de primera. Us esperem.